moriren durant la germania de 1521-1523. Albert Joan, de 70 anys, de germania mort de pesta. El Bertí Vella, es mort al camp de Sepolta en favor d'en Colom. Els seus béns estan segrestats. Albert Jaume, reclus dins la ciutat i mort dins aquella de pesta. Té els béns segrestats. Ballester Joan, de germania i jurat d'aquella, mort en la batalla de Sepolta en favor d'en Colom. Té els béns segrestats. Ballester Antoni, mort de Sepolta en favor d'en Colom. No deixar res, té una filla. Però Bartomeu, instigador i capità de la germania sobre el camp del Cudi en favor d'en Colom. Fou un portat pres a ciutat i després degollat. Que es faci procés no s'acabar. Hi ha molts i bons crèdits en distribució. Baldor Joan, mort de pesta, ciutat on està el recurs. Els béns estan segrestats, que es confisquin. Brodat Jaume, mort en el camp de Sepolta en favor d'en Colom. Té els béns segrestats. Canet Gabriel, jurat de la germania, s'ha mort de pesta. Carbonell Miquel, mort en el camp de Sepolta en favor d'en Colom. Té els béns segrestats, deixa dona i fill. Carbonell Pere, es morí de pesta, la muller viu en treball. Carbonell Joan, menor, mort en el camp de Sepolta en favor d'en Colom. Té els béns segrestats. Cadenes Miquel, mort de pesta. Cerdó Joan, ferrer, 50 anys, cerdós i el rei de les galeres. Clader Antoni, reclus en la ciutat i pres per el senyor i rei. Clergat Salvador, de la germania i es mort. Té els béns segrestats, tant per ell com pel fill. Clergues Miquel, morint al camp de Sepolta a favor d'en Colom. Com en Jaume, es mort. Com es Begat, de 35 anys, serveix qui el rei segons disposin i el tinent. Com es Gabriel, reclus dins la ciutat i mort de pesta dins aquella. Com es Bartomeu, mort de pesta, deixant 4 o 5 infants i molt deutes. Com en Jaume, àlies Baptista, reclus en la ciutat i mort dins aquella de pesta. Com es Llorenç, mort a la destrossa de Sepolta a favor d'en Colom. Té els béns segrestats, deixant per part d'infants. Com es Guillem, bo i reclus dins el Cudi i mort el dia de nostra dona a Sepolta, estant a favor del rei. Com ell es Pere, major, mort de pesta. Com ell en Joan, mort en el camp del Cudi. Culleres Joan, àlies Maria, mort de pesta després de la reducció de la ciutat. No té res degut a la misèria. Dolç Miquel, 35 anys, i balla de la germania a Moró, serveix qui les galeres. Domingo Gabriel, molt mascarat, mort de pesta abans de venir el senyor i rei. Femenia Jaume, de 35 anys, condemnat a la lluita de galeres. Femenia Rafael, molt mascarat, mort de pesta, té 5 filles que no les pot alimentar. Figuerola Pere, es mori de pesta. Figuerola Vicenç, es mort de pesta abans de servir el senyor i rei. Font Noé, Toni, mascarat, mort de pesta. Font Cristòfol, mort de pesta, no té res. Forner Antoni, mori de pesta abans que vingués el senyor i rei. Frígola Antoni Arnau, menor, està en les presons reials. Vostè Antoni Miquel, mori de pesta. Fuixer Nicolau, mort de pesta. Els seus béns estan tancats en la casa on mori de pesta. Li resta un fill de 4 anys i és alimentat per amor de Déu. Grau Antoni, mort de pesta, no deixa res. Garoner Antoni, per aire. Mort el Rafal Garcés a favor d'en Colom. No deixar res. L'esposa i els fills moriran de fam. Gerolard Antoni, menor de 30 anys. Gent de germania i a la bandera d'en Colom, condemnat a servir el rei segons vulgui el lloc tinent. Gerolard Miquel, es mort. Givert Cristòfol, mori de pesta. Givert Miquel, mori en el camp de Sepolta a favor d'en Colom. Té
fent